vivint la tercera jornada del Campionat d'Espanya Leví, de màquina de llançar. És una especialitat que es juga amb aquest tipus de llançament, ja que els nois són molt joves i s'utilitza aquesta màquina perquè els llançaments siguin més còmodes. Som alrededor de 100 nens i nenes entre els 8 i 11 anys que venen des de 5 equips de Catalunya, Iràbia de Pamplona i Miralbueno de Saragossa. Fan amics i tenen opció de divertir-se, a part de jugar a béisbol, que és el que venen a fer els nois, no? I crec que és una jornada que acaben tots ben cansats però ben contents alhora. El béisbol consisteix en 2 equips, un que bateja i l'altre que defensa. Els defenses tenen que intentar que a l'equip contrari no els hi fiqui carreres i l'equip que bateja té que intentar fer el màxim carrera possible. Cada equip tindria que tenir un equip necessari per poder jugar, com per exemple el casco i el bat en el cas dels batejadors, i després en el camp es necessita el guant per agafar la bola de béisbol i els trastos de catcher, que és el que està agachat, que agafa la bola que és llançada per al pitcher. Un esport muy divertit, de pensar molt per jugar bé, divertir-nos. És important batejar bé, agafar bé, ser molt ràpid, córrer molt, paciència per fer les coses, pensar les jugades. És un esport que té molta part d'individualitat, però no deixa de ser treballar en equip. Els nens s'han de portar entre ells, han de tenir una disciplina, han de venir a entrenaments, han de fer un entrenament marcat, han de calentar, i llavors els aporta disciplina i treball en equip. Són valors importants, jo crec, per qualsevol persona en la societat actual. Home, la relació entre l'entrenador i els jugadors és important, no? Els jugadors no deixen de fixar-se en els seus referents, que som nosaltres, som els entrenadors. L'entrenador ha d'imposar respecte, però sempre des del respecte a ell mateix. Llavors, jo crec que és molt important que l'entrenador tingui cap, tingui vista i que tingui una bona relació amb els jugadors. No deixa de ser el pilar de l'equip. Llevo jugando desde que era muy pequeñito y divierte y engancha, porque es un deporte muy completo. Es muy importante saber tirar, batear i córrer, utilitzar la ment i fer que els demés juguin també, que no juguis tu sol. Jo vaig veure que estaven jugant a béisbol i vaig dir, pues provo de jugar. Jo volia fer com jugava i volia provar. És un joc que és interessant, ja està. Perquè un nen pugui començar a jugar aquest esport, l'únic que ha de fer és adreçar-se al club que tingui més a prop. Hi ha clubs a gairebé tots els pobles de Rodalies. L'únic que ha de fer és adreçar-se al club i demanar que li facin la fitxa. Ja pot començar a jugar aquell mateix any. Però amb una mica d'esforç i continuïtat, aquest esport pot jugar qualsevol persona que vulgui. No calen aptituds innates ni res. És esforç i entrenament. Jo crec que si una persona li agrada aquest esport, li sent curiositat, ha de provar-lo, perquè d'aquest esport t'enamores.